El nou Hospital Can Misses ja és una realitat, un complex hospitalari comunicat amb l'Hospital Antic i que gairebé en duplica la superfície. Aquest nou hospital té unes instal·lacions ideades per facilitar l'accessibilitat dels pacients, dels visitants i del personal. El servei d'urgències creix de manera molt considerable en el nou Can Misses. S'accedeix pel carrer de Corona i s'ubica a l'edifici H, a prop de les instal·lacions de l'Hospital Antic i envoltat d'altres serveis complementaris, com ara radiologia i medicina intensiva i de les sales d'operacions. És un servei destinat als casos que requereixen atenció immediata. Per accedir-hi, heu de seguir les indicacions i anar a l'entrada senyalitzada amb el rètol Urgències. Hi trobareu una segona entrada destinada a les emergències per a l'ús exclusiu de les ambulàncies del SAMU 061. El servei d'urgències incorpora un box destinat a donar atenció immediata als pacients amb una aturada cardiorespiratòria. Les instal·lacions d'aquest servei al nou complex suposen un gran avanç, tant en l'espai disponible, que es triplica respecte de l'Hospital Antic, com en els equipaments i en la tecnologia. Aquí, els professionals i els pacients gaudeixen de més confort per atendre i per ser atesos. És important que, primer de tot, us adreceu al taulell d'admissió i que us identifiqueu com a pacient, o que si en sou l'acompanyant, que hi faciliteu les seves dades. Aleshores, farem una valoració inicial del vostre cas, anomenada triatge, amb la qual n'establirem la prioritat per a l'atenció mèdica. La vostra opinió és molt important. Per això teniu a disposició el servei d'atenció al pacient, que recull les reclamacions, els suggeriments i els agraïments que vulgueu fer. Gràcies per ajudar-nos a millorar. Nou Hospital Can Misses. Creixem en salut.